En aquells anys 50, la fila que estava oberta tots els dies, quines tares n'hi havia, pot parlar-me vostè? De tares, que a casa li trobo el reinar, què té que veure? I perquè ens convidaven els de pastor en el pati, que després van estar les tomasines, baixant, ara han fet un túnel, allà no sé què han fet, doncs hi ha un túnel, un carrer. I allí en el pati hi havia la fàbrica de cafè, de pastor, i ens convidaven un vermut, que és l'únic que teníem, res més. Els 10 dòlars que paguen, que colló tenen que tindre, no? Perdó, el colló no. La fila no té un inici concret, simplement s'han basat en que en la primera acta que consta en l'Associació Sant Jordi, de l'any 1839, ja estava la fila Asturianos i ocupava el 10è puesto, diguem, d'antigüetat en l'ordre de la festa. Don Felipe Pascual, que era el primer tro en aquell temps, van haver 2 anys, en el 74 i en el 75, que no va haver festa perquè va ser la revolució del petroli, i en l'any 1876 sí que va fer don Felipe Pascual va fer el capità. El següent càrrec que tenim és el 1888. Don Felipe Pascual, segons tenim documentat, va ser vocal en 1872 de l'Associació de Sant Jordi i és el que va fer el reglament de les comparses fetxat en 1872. Luego era una persona que creiem que hauria ser una persona prou influent per l'època que està. Don José Carbonell, Colomer Carbonell, també hauria ser una persona molt influent perquè va entrar de vocal en l'Associació Sant Jordi en 1895 i és la persona que va instaurar en 1901 l'assalto al Castillo, que això és un acte que no sé exactament si va durar 2 o 3 anys, però es feia un assalto al castell en escala de mà. El disseny que té la fila, el primer disseny que costa documentat és de l'any 1876. L'explica Davillier, que era cavaller de Napoleó III. I va fer una descripció del disseny asturiano, que és el que consta, el més antic que puguem dir, que era un pantaló en una casaca ratllà, en botes, era un casco en una tipus d'estorneos medievals, que era en rejilla i una gran pluma. És el primer que tenim documentat, que és el que van treure en la Glòria Centenària en 1976, en el 7è centenari. L'evolució va passar exactament a finals del segle XIX. Aquest traje es va modificar i es va fer ja més tipus medieval. O sigui, entonces ja túnica llarga, la sabata no era una bota, era una malla en plataforma, que era el que s'estilava entonces, però ja era una túnica, diguem, a l'actualitat. Era un color blau, que és el disseny que vam nosaltres recuperar en l'any 88, quan vam fer l'esquadra del 150 aniversari de continuïtat en la festa. Ha passat de ser roig a ser taronja. Sempre ha mantès la creu en el pit, llevat dels anys de república que es va llevar la creu, evidentment. Però sempre ha mantès una línia i de meitat del segle XX fins a la fetge ja agarra el color, diguem, taronja o ocre que tenim fins ara, sofrint diverses modificacions, correatges, botes, manguitos, casco, però ja manté una línia que és més o menys la que n'hi ha ara, però almenys la línia continua sent la mateixa. En el casal de Sant Jordi va ser una normativa que en l'any 1905 s'obligava a les filades a tindre un local propi. Entonces les filades, la nostra, per exemple, va recaure la sede social en el carrer Caragol número 28. I a part d'ell n'han hagut molt poquetes. Han passat, quizá, 2 o 3. A principi de segle podríem dir que van tindre a una gran persona que va ser el don José Bordera Llàcer, que va fer l'alferes i capità en 1905-1906 i en 1915 i 1916. Aquesta persona també hauria ser una persona prou influent perquè va ser vocal de l'Associació de Sant Jordi durant 11 anys. Hauria ser una persona en aquell moment, com a mínim, molt culta.
L'any 1919 tenim així una modificació de disseny que passa del blau a ser el roig. No sabem el per què el color, però bueno, suposa que per canviar, donar-li un altre aire, quizà un poc més medieval, li van donar un color roig. Rafael Blanes Linares, que va desempenyar l'any d'alferes i capità. No estem molt segurs, però els fills ens han comentat que el disseny li va fer el pintor Cabrera. Yo sé que trabajaba en casa de don Fernando. Eso yo sabía, toda la vida. Don Fernando tenía cierta amistad en l'altre que va fer el capità de Moros, o sigui, de la Porta. I el que don Fernando no s'atrevia. I ho va relegar a mon pare, que mon pare era sempre fester en aquella època. I podem dir, que influent era aquesta persona perquè el pintor Cabrera li fera el disseny. I segons els fills m'ho van dir, diu, no és perquè fora molt influent, diu que este home era obrer però de fer cases, no era remendó, era obrer de fer cases. I és el que li feia tots els remiendos en casa del pintor Cabrera. Mira, mon pare era molt bona persona, i molt feiner, perquè totes les cases, ja almenys he trobat cases fetes per ell, a mà no en màquines i tot això, ho has fet ell a mà. Apleguem fins a 1929, que és el punt de la història més crucial que té la fila. En 1929, per falta d'individus, la fila va plegar a desaparèixer. Jo resaltaria sobretot a Vicent Terol Casanova, que era president de la Penya l'Amistat. Aquesta persona, en la crisi que hi ha en els anys 30, a final d'aquest any, del 29, la fila desapareix per falta d'individus i està 4 mesos sense... De fet, es baixa al casal i es diu que s'ha acabat, es tornen les trages que tenia la fila i es diu que acaben. Entonces, la Penya l'Amistat es fa càrrec i baixen al casal, repleguen les trages i trauen a la fila i per això no perd el turno, perquè realment va estar 4 mesos sense... només 4 mesos sense ser fila. Don Desiderio Carbonell era una de les persones que era l'integrant de la Penya l'Amistat. És una de les persones que és el que va relançar la fila, o per almenys va apoyar perquè no caiguera o no desapareguera la fila. Rafa, ¿podrías contarme que él va a decidir formar part de la fila? Pues crec que no podria contar-te-ho perquè jo, que recorde, porten la fila des dels 2 anys. En l'actualitat en tinc 39 i, vamos, per mi ha estat sempre en la fila. Bueno, realment, en aquells temps, dins de la capitania, antes va passar algunes coses, com per exemple que la fila, els que estaven, van deixar tots els trajes i tot això, es van retirar. Entonces, el que és mon pare, perteneixia a una associació, l'Amistat, crec que es dia, i entonces n'hi havia 7 o 8 amics que van dir, escolta, esta fila ha passat això. Anem a veure si nosaltres podem fer càrrec de totes aquestes coses. I realment ho van fer, dicho y hecho, se'n van anar, van agarrar tots els trajes, van parlar en qui tenia que parlar i punt. I van a començar a treballar ells a impulsar la fila.